La visibilitat és un procés en el que m'agradaria arribar, però bueno, que no és fàcil perquè realment te vas trobant també obstacles interns i externs, no? Hi ha un poquet l'autoestigma, que sempre aquesta sensació d'estigma imposat per un mateix, i després l'estigma que te vas trobant, les discriminacions. Des d'Ales donem suport social i psicològic a persones afectades pel VIH, és a dir, tant persones portadores com algunes persones també del seu entorn proper. Tenim una treballadora social, tenim dues psicòlogues a totes les illes que obrim i a més donem suport a nivell d'activitats de socialització per ampliar la xarxa de suport de les persones usuàries, donem sessions formatives i també tenim una activitat molt concreta que són els pares, que són pacients experts que donen suport a altres persones afectades. És un tracte de tu a tu entre iguals. El gran problema del VIH ara no és un problema mèdic, és un problema social. I això és la part que entre l'associació i els mitjans de comunicació i un poquet tots haurien d'anar millorant.